Em dic Miquel Cubeles, soc germà marista i fins l'any 2015 vivia i treballava a Barcelona, en el barri gòtic, en projectes socials. Ara sóc aquí al Líban i treballo doncs, amb els infants i joves refugiats. La guerra a Síria ja havia començat feia 4 anys quan els germans de la Salle i els germans maristes van voler, junts, ajudar els refugiats que aquesta guerra provocava. Milions de persones van fugir del país. 1,5 milió d'aquestes persones es van instal·lar al Líban en situacions molt precàries. Es van crear camps per als refugiats, però drets fonamentals com la salut, l'educació, l'alimentació i el mateix dret a una vivenda eren vulnerats. Per respondre a les necessitats, sobretot dels infants i dels joves refugiats, l'any 2015 va néixer el projecte Fratelli, Germans en italià. El nostre projecte pretén acollir a les persones i implementar programes socioeducatius. Més de 250.000 infants no van a l'escola. Estem convençuts que l'educació salva vides, cura ferides i és garantia d'un futur millor i en pau. Mans Unides, des de l'any 2016, ens ha donat suport i han estat més de 4.000 els infants i joves sirians, també iraquians i libanesos, els que s'han beneficiat dels nostres programes. نحن هلا برميلة، نحن هلا حد سنتر فراتيلي اللي عنا بمنطقة برميلة وحنشوف عينة من الأطفال اللي بيجوا لعنا. شو اسمك؟ روبا. بتحبي فراتيلي؟ ليه بتطلعي لفوق؟ شو بتعملي أول شيء؟ برافو بتطلعي تدرسي، وليه بتحبي تطلعي لفوق؟ نلعب. ماي نيم از مريم. أنا نادي بيروح على فريتلي. كم واحد اللي بيروحوا؟ ستة بيروحوا على فريتلي. مبسوطين؟ بتحبوا تروحوا على فريتلي؟ بتحبوا فريتلي؟ La guerra continua a Síria. A més, al Líban estem vivint una crisi política, social i econòmica i com molts d'altres països, també una crisi sanitària provocada per la Covid-19. El dia 4 d'agost de 2020 es va produir una explosió al port de Beirut i com a conseqüència van morir més de 200 persones. Hi va haver més de 5.000 ferits i milers de persones es van quedar sense llar. Amb Mans Unides vam respondre a l'emergència amb aliments, mobiliari i materials per als que s'havien quedat sense llar. L'associació Fratelli, amb l'ajuda de Mans Unides i altres organitzacions, es compromet a garantir, a través de programes socioeducatius, la promoció, protecció i defensa dels drets dels infants i dels joves, el dret a una vida digna i a l'educació. Contagia solidaritat. Gràcies a Mans Unides Barcelona i a altres organitzacions i persones que al costat de Fratelli treballeu per la dignitat dels infants i dels joves més vulnerables i desplaçats de la guerra. Bye!